Bueno, nens, benvinguts i benvingudes a un nou episodi número 38 del The Garage. Tornem a gravar, aquesta setmana hi ha doble episodi, per cert, perquè vam tenir errors tècnics, fallos tècnics, i hi ha setmana doble episodi on hem preparat cosetes, interacció amb vosaltres, que sempre està bé, que la liderarà Richard, que va amb uns braços més grans cada setmana que passa. És increïble. Estàs mirant el comentari. Per mi és una transformació de Goku a un Super Saiyan. Vale. Vull dir, realment t'has convertit en un Super Saiyan de tu mateix. Gràcies. Bon piropo, crec que és el millor, és el més maco que m'ha dit en la seva vida. Si et falta el cabell de Super Saiyan, però... Tocava faltar. No parlem de cabells. Havíem de dir alguna cosa més? No, res, setmana que el Barça queda campió de la Supercopa i ja està. O sigui que, doncs bueno, comencem. Welcome to the garage. No, són... Perquè la setmana passada vas tirar. I va ser superànties. Superànties. Aquesta em va molar bastant, també. Avui li he tret l'ordinador a Niño. Ja ho he vist. És que, bros... Estem ja gravant i tal, seguim? Sí. Vale. Pensava que anaves a fer un... Era una prova. Ara comencem de veritat. Quina puta merda de pregunta era esta, bro? Post-intro em pensava que anàvem a començar, però no, hem seguit així naturals, molt bé. Sí, tallem fira un pi. Els pi només els hem estudiat. Avui us insulteu segur. Heavy. M'agrada. No, a més, avui vindrà vostre entreno només a estar per darrere del Ríria, ja. Sí, com el dia que vas dir que eres fisio del senyor Bepa, anar a sopar amb nosaltres al mecànic. Que heavy va ser aquell dia. No ha vingut a cap entreno ni per... Ni vindrà. Camacho i Dago. No, però es devia quedar flipant. Bueno, és igual. Comencem amb la meva secció, doncs. Sí, bueno, jo anava a comentar una cosa més. Digues. Fins d'aquí, que sabeu que, clar, gravem sols, i fins d'aquí 3 setmanes ja no tornem a gravar sols. Jo estaré un pèl nerviós, quan vinguin convidats i convidades. Sí. No recordo el que era gravar. I si és aquí, ho hem provat, sí. És que, sí, varis, però... Estem parlant de l'Imanola, ja. I Goliat, bro, que et volia rebentar la puta cara. Una pelea entre Goliat i jo, tothom se'l comentava, i és amb Goliat a la plaça del Coi tombat així. I amb Justin Bieber of the Perk, que va venir Blond Lucifer. Sí, però, o sigui, és molt heavy i la millor comparació d'aparició razonables que hem fet en la puta història, que és dir-li a Blond Lucifer, que era Justin Bieber caigut en les drogues de forma absoluta, no va guanyar, bro. Home, no crec que... No li va sentar molt lògic, bé. No va guanyar, bro. Qui va guanyar? Qui va ser que va guanyar? Crec que jo. I què vas dir? Jo què sé, no me'n recordo ja. El boxejador, no? No, vaig guanyar que li vaig dir TJ a Ted Wilder. Això, bueno, bro. Ese no dono crèdit. Vaig ficar una foto de Justin Bieber passejant per Los Angeles amb hachís sortint per les orelles, que era ell, tio. Era ell. Com ha començat? Comencem? Amb Richard. la meva secció. Abans de procedir al joc, diré un al qual no hem de fer cap reacció ni mirar-nos a cap de nosaltres, vale? I no caldrà que responguem. I llavors començaré. Ho hem pillat? Sí, hi ha una pregunta prèvia. Exacte. Mos Likely 2 que es gravi un Instastory molt ebri tornant cap a casa cantant com si hi hagués música a l'Instastory. No mirem ningú a ningú, no cal continuar, perfecte. Aquest l'ha ficat algú o és cosseig? L'ha ficat. I a partir d'aquí ara comencem. No mirava ningú, no? Tothom preparat? Vols explicar? Bueno, has explicat. Bueno, clar, no, l'he explicat. Jo proposaria... Qui no sap què és un Mos Likely? Si vol sortir la persona... Potser ets tu. No, si sóc jo, surto jo. Si vol sortir la persona a explicar això, té 2-3 segons per aparèixer i dir què va passar-hi. Vinga, comencem. Seguim. Sí, comencem. Bona intervenció. A veure, però explica... Sí, perdó. A veure, qui no sap què és un Mos Likely 2? Vinga, va. Doncs comencem. Jo diré Mos Likely 2. Quin és més probable? Quin és més probable. I nosaltres haurem d'ensenyar a càmera si sóc jo Ricky, si és River, Ferri, Coi o Niño, el que pensem. Això sempre surt malament. Vale? Llavors, tranquil·litat, no ens hem d'insultar, etc. Aquí està el problema, no, Niño? Clar. Sí, sempre surto per deny, Arets. Qui és més probable que insulti a una persona gran, una persona d'elevada edat? Jo què sé, per alguna cosa que hagi liat o tal.
Que l'insulti. Sí. 3, 2, 1... Uau! Però no et pot dir a tu. Vale. A ver. Ets tu l'únic que ha fet gilipolles, dime a mi. No, I tu? I el Fer. Però Jo, perquè no, ho han canviat. perquè no em podia votar a mi mateix. Vale, però ell s'ha votat a si mateix, imagina't. Això és Que important. Ferri s'ha votat a si mateix. No, però Però tu vas tirar un no- comentari un cop sobre una iaia que et va molestar Però molt és o per així acabar. i m'he recordat d'això. Fa Que molt ens anys. vegin. Vale. O sigui, podem ensenyar a càmera i després ensenyar-nos entre nosaltres. Sí, clar, mira. Sí, sí. Vale. Pues Ferrao ha guanyat la primera pregunta. Bueno, guanyar, no crec que és una victòria. No és una victòria per res. És important que si creieu molt heavy que sou vosaltres, heu de pensar en la segona persona Vale. i dir la segona, vale? Vale. Qui és més probable que rigui en un moment que no toca gens riures? Hòstia. No cal, no? Sí, sí. No, Pots posar un gran, si vols. Sí, sí, o sigui, Vale. Vinga. no hi ha ni un dubte. Sort que acabo de dir que havies de votar una altra persona. Sí. És igual. Segurament seria River. Vale. El segon. El primer seria jo, claríssim. 100%. Qui és més probable que no tingui fills? Mai. Uau. Complicada, aquesta, És que no sé què dir, eh? Que no Tres. tinguis fills. És complicada, aquesta. Ja. 3, 2, 1... varietat, eh? 2 Ferri, tio, un bro, però Ricky, si a un mi Coi m'encanten els nens. i un River. Clar, Jo, sincerament, M'has vist sol, no?, el reste de la meva vida. No, jo però he votat a Ferri, però jo considero que el Cinti tenen fills. Jo crec que també, és que no sé jo què considero que votar. el Cinti tenen fills. ¿Quién es más probable que? Per això, molt bé, Ricky. No t'ho prenguis com una ofensa, Ferri, perquè podria haver Bueno, no, ficat però un altre perquè nom. és que realment... No, és que jo Saps? crec que porto, el 5... porto un any dient que... O sigui, em fa il·lusió Tens ser a pare. l'estiu Uau, l'instint sí. paternal ja... Ara jove, eh? Sí, Sí, del sí, turó, sí, del sí. turó, del turó. Jo ho he Exacte. notat, això, en el Ferri, eh? Sí. Sí, als migdies allà amb els xavalines, no? Sí, Pues amb jo les torno- nenes sobretot. Bueno, no s'entengui malament. No, exacte. Explica't. No sona molt bé. Joder, macho, de veritat. És que és un fill de puta, perquè riu que joder. Niño, pots callar, tio. Explica, perquè jo et recolzaré la història perquè ma mare treballa amb vosaltres i ho ha vist. Exacte. Que Ho ha vist, sí. Que, joder. Continua. Bueno, vull dir que allà al turó, a les classes hi ha més nenes que nens sempre, Vale. i les nenes com que necessiten més interacció amb els monitors i ja està, no passa res. Els nois estan jugant tot el dia a futbol o a bàsquet i el que sigui, ja està. Ma mare sempre m'explica que l'altre dia tu vas tenir com moltes nenes al voltant teu saltant i ballant i a tu que se't pugen com si fossis un arbre allà enmig del pati. Correcte. M'ha explicat cosetes d'aquestes. Bueno, seguim a la següent. Qui és més probable que es vagi viral a TikTok? 3, 2, Para. Un. Estic pensant. Soc el Sí, Puigdemont de la família, no? Jo diria Ricky. Jo crec Pues, jo he posat a niño. Algun comentari així... Ja. Ojo, ben pensat. Jo, Riqui, perquè com t'aniràs allà a Austràlia ara a fer el viajero, saps? Ja, ojo. Les barbes. Em molaria molt fessin un pledge. No crec que passi. Mira, aquesta és molt interessant. Canecro. Bueno, primer de tot, agrair sobretot a Natàlia Verdú i a l'altre ha sigut Noé Garcia, perquè ens ha enviat moltíssimes preguntes. I aquesta diu, qui és més probable que et cobreixi davant d'una situació incòmoda? Un bon col·lega que et cobreixi. Quin claríssim qui és. Bueno, espera, 3, 2, 1... River. Willy, molt bé. Sí, jo... Bé, Ferri, gràcies. Esperava que algú em votés. Jo crec que tots. Jo crec que... Tots ens cobriria. Però Willy se'ls donaria ara sense fer cares ni preguntes ni merdes de... Va, dir això i te xapin. Bueno, River, ojo, eh? Sí, jo també. Jo m'hagués votat a mi o a River. Sí, jo també. Jo m'hagués votat a mi, però com no puc, pues a Coi. Molt bé. Grande River. Vale. Aquesta és d'una dona que es deu referir a algú d'aquí clarament i jo crec que farem pleno. Qui és més probable que li digui el seu objectiu del món, entenem per objectiu una noia amb la qual vols interaccionar, entenc, he vingut aquí només per tu. És a dir, un de nosaltres... Sí, no, qui és no, més probable que un de nosaltres vagi al món i li digui a una dona, en aquest cas, perquè he vingut aquí només per tu. 3, 2, 1...
No, niño, claríssim. Jo, niño, claríssim. I per què em dius a mi gilipolles si ets tu? Tio, jo no he sortit mai de festa per tal. Niño és capaç de sortir de festa? Sí. I Sí, però tu ets Ojo, Willy. tu ets molt guassons. No, o anem a sigui, dir-ho. tu li pots dir això per exacte. cagar-te. Ja, Anem a dir-ho perquè ara s'ha preguntat què l'ha fet una amiga meva, Vale. no? Des que érem petits. Sí, Pot llavors ser. la resposta és tu. I era jo, però està mal formulada, no va ser el Munt. Va ser la Mercè. És igual. Però sí, era jo. Això de la polla, no? El xaval de 18 anyets, tio, amb tota la il·lusió del món per la vida, saps? Que bonic, Aquesta il·lusió ja no està. que bonic. Bueno, Bé. seguim. Aquesta és guai. Qui és més probable que acabi una nit de festa acompanyat? Yo. Uf, ara mateix... Acompanyat, Ara És que acompanyat significa dormir. No? No és No. lligar i Tothom marxar. entén- Acabar-la acompanyat. Sí. Tothom entén el risc. Però vol dir dormir o no, també? No, jo no considero que és... És que jo tinc dues respostes diferents. Lligar o Clar, lligar? jo era lligar. Lligar. És lligar. Vale. 3. Bé, ara mateix, estem parlant de Sí, sí. parratge. Ah, net. Bueno, ara, sí, ara. Sí, sí, sí. 3, Aquí 2, tinguin a gust. 1. Jo sí que estic entre dos, Sí, jo entre el River i el Coi. Bàsicament. Ok. Tres Rivers, dos Coi. Bueno. Qui és més probable que parli de sexe en qualsevol moment del dia? Aquesta està bastant clara. 3, 2, No, però 1. està clar. Sí? Sí, sóc jo 100%, però si no votaria Ferri. Opa! Oiga. Ojo, molt coi. Però sí, Molt 100%. coi. No passa res. M'agrada parlar de sexe. Aquesta està bé. Està bé. Bueno, Willy dic. Una de bàsquet. Qui és més probable que es cagui a l'hora de tirar un game winner a un partit? Que es cagui. Sí, i no el tiri, o típic que fas la finta i la passes a falta 2 segons i no te la tires tu i la lies, saps? Hem de suposar que tots estem jugant, 3, 2, 1... Sí. Sí, tots, niño. Jo no entregaria. El següent crec que seria River. Jo me'l xuparia amb tota la bona depèn. brolla del món. El fallaria perquè soc dolent. Sí, Dubtes, niño? Depèn, si porto un tiret així maco, doncs... que jo no em tragaria, bros. Bueno, És que no el tiraria. Jo no dic que no el tiris, però del 5, el que veig més probable... És que també és l'últim al que li donaria la pilota final, saps? Jo no me la donaria a mi mateix. Jo això el té d'estar Però tu te'l a vas- pista, no, però no, d'estar... per rebot. Sense aturar la pilota, bro. O sigui, sóc l'ànima-ni, tio. Jo he d'ajudar l'equip, joder. Ets un líder, bro. Molt bé. Sóc un líder. Ets un líder, almenys ets un dos. líder. Qui és més probable que tingui pròximament una parella estable i si ja heu tingut, doncs que la torni a tenir abans que qualsevol altre d'aquí? Uau. Uf. Hòstia, aquesta és complicada, Jo ho tinc clar. Jo la tinc claríssim. Sou un fill de puta. 3, 2, Bé. 3, 2, 1... Riqui, de què? 2, Willy, per un estadística. niño... Jo t'he dit a tu. Tu l'has dit? Sí, el Ricky. Ricky, tu l'has dit? Però perquè Sí, ets un jo- tio de relacions estables. Però jo a Ferri no l'hagués votat ara mateix. No. Jo Ferri... Ja, potser Segur ara que no, bro. Jo Ferri ara mateix seré l'últim. No, però si no estava pensant en, Sí. en River abans que Coll. Fuck, no. Jo estic molt bé sol, Single, eh? És un single, De fet, és una comparativa de... Amb River, Leo. Leonardo Amb Leo Romaní. Romaní. Sí, perquè sempre fa seccions de Jueguitos. cultura general, saps? Ojo. Qui ha dit? No. Leonardo Romaní. Ah, Qui és fuck, més no. probable que dormi a la presó, post-nit de festa? Tinc claríssim aquest. Si Sí, dormir jo a la també. presó, doncs nit de festa. 3, 2, 1... No cal que digui res. 100%, bro. Tots t'hem votat, tots. És un pedaç de la Firicalli. 100% és Ferri, Tu bros. t'has despertat a un portal random, saps? Vull dir, Entona el mea culpa. Sí. Soc jo. Perquè t'acompanyo a casa, que si no... River quan passis per... Per el 100%, eh? River quan passis per Mercadona se n'adonaria que Ferri no l'està acompanyant, que s'ha anat a la presó. Segurament. Vale, i tinc alguna més. Anem a dir... Qui és més probable que ho deixi tot per amor? Claríssim. Sí, Claríssim. És claríssima, aquesta. Però claríssima. jo estic entre dos, 3, 2, 1...
Però no dieu, bros. Sí. De 100% no. Pensàvem votaria a mi. 100%. Clar, sí. és de Riti. No. És Riti, bros. No. Entre qui estaves, Tots, tu? niño. Ho teniu claríssim? Sí. Sí, 100%. Uau. Però perquè tu ets molt de... Molt efusiu. Sí, molt. Ets un calent. Tu quan No, més estimes, que fusiu... tu quan estimes molt, saps? A tu... A mi no, però perquè a mi no m'estimes. Sí, t'estimo, però... Poc. Con pequeñas dosis. Aquesta és massa clara i no estic per no fer-la. Bueno, Tira, tio. Que és més probable que raji d'un plan a última hora amb excusa molt tonta. What? Què dius, bro? Si Però soc what jo. the fuck, és el niño. Cada cap de setmana. Sí, joder, bro. A favor de Yarino, abans però que soc coi- jo. Abans que festa, sí. No, No, però qualsevol ara plan. una birra, l'altre dia a la fora i em sap molt de greu, però soc jo, em fa Sí. molt de... Ah, doncs em pensava no de mi, molt bé. I em... Jo estava Sí, pensant una Driver mica en Man- tu, però... Riqui, Però tu tens No FOMO. tens, no puc, Tu tens... perquè... Té FOMO, però clar, Qualsevol una mica merda, t'arriba al plan... Però has Si em queda a 6, arriba a les 8, saps? Però... Però arriba. No, arriba a les 8 i se'n va a les 8 i mitja. Per de sopar amb els amics. Amics. Sí o no? I quan arriba l'hora, marxa abans. Sí, sí. Sí. El Riqui un plan sencer no el fa. No, mai. mai. No pot, no Uau, pot. bros, m'he d'anar a per dir un sopar amb el Mertins i Vaig amb estar el 4 dies Moreno. al Nadal I a sencers més, amb vosaltres. Vam anar a l'Apolo un dia i se'n va anar en bus. No. Uau. Jo crec que això... El Això dia ho he següent- explicat. el però dia tu no següent l'has treballava. explicat. No, però vam arribar a la mateixa hora. Sí, sí. És molt heavy. És gravíssim. Perquè em vaig dormir el tren. No cal explicar-ho. No va tenir cap S'ha de tindre molt FOMO per fer el que vas fer tu en aquell moment, Heavy. Dijous Apolo? Ojo. No. Sort que deixàvem la festa, Tu. Joder. Jo vaig Sí, un en dia, sèrio. Ja han dit Dijous dos Apolo, bros. Tu ets nini, tu, ara. No, jo puc. Ojo. Tu pots. Seguim. Bueno, parlem després. Qui és més probable que vagi a la Isla de les Tentaciones? Uau. Ningú dona el perfil. No. 3, 2, 1... Willy. 2 Willy, un Ricky, 2 Ferri. Jo m'hagués votat a mi, s'ha de dir, eh? Sí. Jo crec que sí. Sí. I Jo si pels no, musculitos del Ricky he tirat el Ricky, la veritat. Merci. El Riqui cada m'agrada. vegada s'apropa més al perfil de... M'agradaria molt veure a Riri entrar allà i dir jo soy el terror de tu mujer, tal. El terror de la carpa. Sí, s'ha El terror de la carpa El sí terror que de era. Can Mamada. Uau. Me l'ha tirat la nòvia del teu avi, eh? Aquestes No històries. t'he sentit, però bueno, és igual. Segur que no era algú. Després M'agradaria t'ensenyo. moltíssim. I vaig a tirar una... Bueno, és que no tiraré l'última. Ets el més... Tira-la. Sí, tira-la. Que és divertit aquest joc, Sí, tio. home, Votareu sí. tots, som uns Tira-la. petats. Que és més probable que es mengi una polla. Hola! Ufa! La tira. No sé per què, és que som uns fills de puta, no sé per què dieu. Jo, a què, teta? A mi per què em votes? Sí, a tu. Perfecte. Tu no m'has dit, no? No estic d'acord. No és res negatiu, s'ha de dir. No, no, No m'he de sentir ofès. No. Però som uns fills de puta. La primera reacció ha sigut així, tio. Que es follin. Vinga, ja he acabat la meva secció. Grande, sí, Un home, aplaudiment, sí. tio. Gràcies, gràcies. Hem quedat molt malament, O sigui, fer aquesta secció ens tira pel terra a tots. No. Podria haver sigut bastant més greu. Sí. Tipo, ha estat... Has amagat alguna heavy? No, he dit tot el que ens han dit. Bueno, hi havia alguna un pèl fora de lloc, però que no tocava. Però tot el més, tot. Ho he dit tot. És un pau. No sé. De tu Has segur. començat la frase 2 cops. Ja. Però que és indiana. Ha parlat Ha parlat. com un nen indi. Vamos enviando los coches. Uau. Hòstia. Uah, a tot això, vosaltres imiteu molt bé, tio. L'accent, o sigui, Aquí diràs, ojo, el d'esto... Indi. Ah, indi. Bueno, és que som molts L'imiteu anys. molt bé, jo no en només un prou, però molts més vosaltres, però no supereu a la persona que millor imita a un nen indi, tio. El truquem? No, però ficaré un àudio d'ell a veure si el trobo, perquè el de Marc Jàtiva és... Ah, no, però no podem posar això. Home, bro. No toca. Fet que tenim seguidors indis. Sí, jo, no crec, toca. jo crec que el podríem trucar. No toca. Crec, eh? Hello, sir. I work in a McDonald's. Ai, vinga, va. Next section, per favor.
Aquí, em toca a mi, no? Sí. Vinga, va, som-hi. Joder, estic plorant un segon. Uah, hem plorat molts cops i portem a lo millor mitja horeta de programa, No, no, Menys. 20 minuts. 20 minuts i estem 20 provant. minuts només? 20 minuts. Ostres, està fent molt Hem llarg. començat ahir. Ai, 32 hem començat. Vaya gilipolles. Ai, 32 hem començat? Sí, por ahí. Vinga, next. Jo... Vale, la meva secció és ràpida, vale? Aquest Nadal jo he vist moltes sèries, crec que vosaltres també, i hem parlat bastants dies de sèries. Vale. Ana, Ana i los siete, els has vist? No. No? No. No sé què em parles, però no. Sí, arriba, no li facis cas. Bueno, Sí. llavors, he pensat, per què no li donem als seguidors, i a les nostres seguidores també, Vale. unes recomanacions de sèries que potser els interessen i que potser no són sèries pues mainstream, Vale. com ara el Juego del Calamar i tal, Machos alfa. Vale. o Machos Alfa, Deconstruïda. saps? A mi Però m'agradaria molt aquesta. Podem aportar nosaltres coses? és el que anava a dir. Jo he fet un parell, però podem aportar. Llavors, hi ha unes quantes seccions, ens podem saltar. les que vulguem. M'agrada, tio. Vale. Aquesta. Vale? I podem parlar, si algú coincideix amb mi, doncs podem parlar de la sèrie i de més. Vale? Hi ha moltes, he fet moltes, per si de cas. De fet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, déu-n'hi-do. Vale? Som-hi. Llavors, la primera al Ferri li agradarà perquè és anime. Sèries. Vale? Llavors, Si només he vist una, i no m'agrada dir-la. No, estic mirant una altra. una altra. De fet, l'altra l'he vist jo també. Mm. I les meves dues aportacions, aquí podeu aportar qui vulgui, són una que es diu Beastars, que és ja més una mica romàntic per parelletes, està bé? Mm. I després una altra que es diu Love, Death and Robots, que està molt bé, aquestes són episodis curtets, molt intensos, tallats, rotllo un Black Mirror, però en anime. I on estan? A Netflix els dos. Les dos. A Netflix hi ha bastant anime. I no he mirat mai anime. Jo tampoc, per tant, no Molt, puc aportar. molt recomanable. Jo només- Molt molt recomanable. I si haig de no només he vist una, he vist més. L'únic que acabar, Te diré la broma. he acabat una. Te diré la Però he vist broma. I per una persona com jo que no he vist mai anime, per quina sèrie d'anime... més. Ataque a los Titanes. Sí, jo és 100%. l'única que he vist. O Death Note. Sí, però o sigui, jo et diria Ataque a los Titanes o alguna que estigui... O sigui, aquesta perquè és la meva preferida, però Death Note l'has de mirar típiques webs d'aquestes que et salta porno i coses aquestes de merda. Damn. Saps? En Nice. canvi, Ataque a los Titanes està tota a Prime Video. Sí. Vale. I jo la vaig jugar Vale. per Prime i a mi només he vist l'esta i em va enganxar bastant en el seu moment. D'acord, m'apunto. Ataque a S'ha los Titanes. s'ha de dir que Death Note ja estava a Netflix i no la vaig veure mirant que em saltés porno, saps? Quan la vaig veure. Ara ja no està. No Ah, por. ja. I un No altre d'anime que m'estic mirant jo ara és Vinland Saga, que és un anime de vikingos. Molt top. M'he mirat, vaig ja pel capítol 12. És que és un I món, és l'anime. És un món, és Però un món. aquesta està bé perquè no és anime rotllo fumades i tal, sinó és d'història. O sigui, és de vikingos. Està guapo, jo me l'he vist aquell. Bueno, He acabat ja la temporada. secció de Generals Dutxa o no? No, tacos, next. Vale, la següent és de por. Por, Vale. terror, tal, vale? Jo he agafat dos que em vaig veure... Bueno, una que m'estic veient, que és més aviat de... Més que de por, és de... que jo veig un episodi i ja no puc veure més i he de descansar perquè m'agòbia molt. Vale. Que es diu Black Summer, que és... Bueno, tracta sobre... Bueno, és d'un apocalipsis zombi, a Netflix també, Bueno. però està molt ben feta. A mi m'encanta, però m'agòbia molt. Només Em posa sèries, enorme, perquè em fico allà al mig, o sigui, em fico com que Molt jo tens, estaria no? i em fico molt A la temps. pell, no? Però només sèries estem dient, llavors? Sí, Pel·lis sí. no? Jo no sé si tant com el que dius, però una que em va agradar i potser podem tirar per aquí, tot i que no és molta por, però és suspense i és guai, ¿Cómo defender a un asesino? Ho estic mirant aquí perquè tinc unes Aquesta és apuntades. Aquesta, la de Molt bé. la bocada negra. Sí. Sí, sí, Molt, que, molt bona. aquesta és top, aquesta és Molt top. top. Molt bona. Aquesta no l'he vist jo. És una sèrie que si no has vist l'has de Però no veure. és de por... No, No. però no sé, per introduir-la Thriller, aquí... no? Sí, Suspense i tal. sí, m'agrada, perquè hi ha bastantes morts. Sí. Hi havia una que es deia From, de HBO. No l'he vist aquella. Era rotllo com aquesta que has dit tu, que estava bastant... tenia bones crítiques. I l'altra que tenia apuntada era una que es deia Them, que De és ellos en anglès. Sí. I aquesta és més de terror psicològic. Aquesta està molt bé, molt bé. I jo on me la està vaig aquesta? gaudir. A Amazon Prime, crec. Top. Com ho defendrà Totes- un assassino estan molt bé. Sí. I Estan són- a plataformes de pago, no? La sèrie? Sí. Bueno, hi ha una... Doncs que ara Mira, mateix, si no les tens... Si no, Ja. si no la fan per TV3, no... Ja. hi ha un parell o tres que he La agafat que Riera. no estan... que les has de buscar una mica pirata o t'has d'esperar que surtin, però bueno, da igual, Ok. saps?
Però perquè les he pillat de rotllo... O sigui, no he agafat res d'actualitat, Vull dir, les he ficat. Vale? Lo següent que he passat ha sigut a policíaques. Vale. Perquè aquest gènere m'agrada molt. A ti és el que puc reportar més. Llavors, M'he vist 3 aquest Nadal. Les dos que jo he agafat ha sigut Mindhunter, si t'agrada psicologia i tal, i una que és anglesa que es diu Duty. Vale? Aquesta ni puta idea. Que és de, bueno, de corrupció policial i tal. Està molt guapa i els episodis són curtets, rotllo, són per temporada 6 i tal, i uau. Jo em vaig mirar una que estava molt bé, l'únic que després és llarga, però és The Blacklist. Està molt bé. És la del tio aquell... És el criminal més buscat del món. Sí. O sigui, l'explico així com tal perquè és el primer episodi. O sigui, i va a l'oficina de l'FBI i s'entrega. I s'entrega per tot un motiu, tal, i hi ha tota una trama darrere. Però... És el tio aquest calvito, no? Sí. Hi ha l'escena que enmig d'un hall deixa la maleta, no? Deixa la maleta, es fica allà i s'entrega... O sigui, la persona més buscada del món s'entrega a la policia. I és top. Està molt guai, aquesta. Jo aquest Nadal m'he vist 3 policeres i he dit que les 3 són espanyoles. Una me l'estic gravant ara. La primera és Rapa, que està a Movistar Plus, que està guapíssima. Són 3 temporades també, super... Un rotllo de 10 capítols a la temporada, 30 capítols en total, que està superguai. I són tots... És del Javier Cámara i d'aquesta gent que està superguai i passa allà a Galícia i tal. Em va encantar. I després la segona, que també és de Movistar, és la del Hierro, que també, bueno, és més o menys del mateix tipus, però passa a l'illa del Hierro, a Canàries. Drogues i tal. Sí, i està guapíssima. Aquestes també, tipus Narcos, Farinya... I a més, i cada cop les sèries espanyoles i les pel·lis són millors, tio. I això mola molt perquè, joder, el cine aquí està guapo també. I ara estic veient una més antigua, que no és tan nova com aquestes dos, que són supernoves, que és la de Mar de Plàstico. Que Mar de Plàstico, passa top. Almeria, Mar de Plàstico, històrica. La va recomanar, de què va? Molt top. És de... Bueno, passa Almeria, als invernaderos que hi ha allà, i el capítol, la sèrie comença amb la trama de la sèrie, que és l'assassinat de la filla de l'alcaldessa. Vale. Llavors, la primera temporada va això. No diré la segona perquè va lligada. Està molt Amb el que passa. guai, I jo estic per la meitat de la segona, que és l'última, i està guapíssim. Creieu que m'agradarà. Sí, molt. És un tio bàsic, jo. Hi ha dos... No t'agradarà. I hi ha dos també d'aquest rotllo que no hem dit, que una és Clanes, que va sortir aquest estiu. Jo me la vaig veure quan estava a l'Índia, i són 6 capítols així, és d'aquest rotllo que deies tu, que surt la Clara Lago. I després un puto clàssic, Vivir sin permiso, l'heu vist? Sí. Ah, sí, no l'he vist, però sé quina és. Del Coronado. Sí. Seriote. Vale. Top. Next River. Next. Aquesta potser no sé si haureu vist molt, però de sèries històriques. Que parli de història. Jo cap. O d'antiguitat, rotllo contar vikingos, saps? Jo no. No. Bueno, Jo soc pues... molt bàsic, tio. Jo soc molt bàsic. Però Peaky Blinders. Fantasia. Bueno, Peaky Blinders seria l'única. Peaky Blinders, La fantasia top no sèries que he sé. vist mai, Clar. Si algú no s'ha vist Peaky Blinders o Prison Break, Jo no he vist Prison Break. pues la primera temporada t'has de veure. Sí, A partir d'aquí fes el que vulguis amb la teva vida. Però la primera temporada de Prison Break és un must. Sí. I 100%. Peaky Blinders, a partir d'aquí. Pues, Peaky Blinders m'he fet cada palla. I incís, una que no hem dit abans, que també de la primera secció que has dit, Vis a Vis. L'heu vist? No. Sí, jo l'he vist, està bé. la policia... M'agrada. I hi ha Fa moment... molta por la Nageli Zulema. va per mi. Sí. És La Najwa Minri. La Navapirri, aquesta on tu dius, Em cago és un viu. actorazo de la Em hòstia. cago viu. A Vis a Ja, Vis ja. fa molta por i fa bastant llullo. Abans que deia sèries de por tal, Vis a Vis dona És una que l'he mica vist les ara i dos. no- I la Teresa de Papel, Sí, Fa bé, la fa molt Teresa bé. és increïble. I la Teresa de Papel, la tímira i tal, de tothom parla, però tot i així, S'ha de veure, si t'hi fites, és la... Berlín. Però la hòstia. Sí. Hi ha alguns actorazos Berlín també. increïbles i la trama en si és boníssima. Sí. I hi ha alguns giritos de guion que no t'esperes, però No, està per guai, enlloc, està saps? A veure, històriques. Històriques. Hi ha una, és de pirates, 4 temporades, Black Sails, Ojo. Seriote, però crec que no està a cap plataforma. Però quan surti l'heu de pillar, perquè jo me la vaig veure a les 4 temporades, una passada. Va sobre un capità que, bueno, és com veure un Jack Sparrow una mica més sèrio, però que et petes al puto cul, saps? I està com... està anat de la olla. I després una altra em vaig veure que era curteta, que aquesta sí que està a HBO, que es diu El huésped americano, que és bàsicament el president Roosevelt que se'n va a l'Amazones a descobrir una part de l'Amazones. No, top. Llavors és entretinguda. Tu la vas veient i de sobte dius, hòstia, un fitigaldi que el veus així, gordito, xaparret, baixet, amb un casco de soldat de pringaete, saps? El típic explorador gordito.
que surt a totes les pel·lis. Sí. A Jumanji, pues el mateix, saps? Jumanji. Que va amb la seva canoa, tal, no sé què. I ja està guapa, és entretinguda. I Vikingos. Vikingos està bé. Vale? Després he ficat utòpiques, o distòpiques, com ho vulgueu dir. Rotllo Black Mirror, saps? Vale? Llavors, O distòpites. he ficat dos. Una que és Sense8, que potser... la vau veure. Sense8, jo l'he vist. Top. Top. És sobre 8 persones a totes les parts del món que de sobte estan connectades entre si. Molt top. I hi ha gent que els busca i tal. Aquestes Està sèries a guapa. mi em flipen, tio. I després l'altra és una que està a Amazon Prime que es diu El hombre en el castillo, que bàsicament tracta, i us fico un context, tracta de que Hitler, en canvi de perdre la guerra, la guanya. Hòstia, ja ves. Llavors, Interessant. és com... Què passaria? És com... Bueno, bàsicament, sobretot passa als Estats Units, però clar, és un Estats Units ocupat per Alemanya i pel Japó. Jo aquí recomano una que es diu Flash Forward, que és una que... Pues, el Flash Forward és com un concepte que té la sèrie de que hi ha un moment que tothom es desmaia a la vegada, tot el món, i veu com un flash de lo que li passa al cap de pues, 3-4 mesos. Wow. Saps? Llavors hi ha molta trama perquè pues, el protagonista és un inspector de l'FBI, hi ha gent que no veu res, llavors potser és que està morta, hi ha gent que veu que jo què sé, hi ha moltes coses i està bastant guai. Jo em vaig mirar una durant la pandèmia, o just després de la pandèmia, que anava precisament d'una pandèmia, que es diu La Valla, espanyola. Està a Netflix. Bueno, no sé Pues ni puta idea. I estava bastant guapa. Anava sobre això, una societat en pandèmia i tal. Bastant guai. Després tinc... Bueno, queden 4, ¿vale? Però ens podem saltar algunes, si Sí, voleu. o les fem picadites. Les fem picadites, vale. Acció i thriller, vale? He posat Dexter, no sé si l'heu vist, no sé si no sabeu què No va. l'he vist, però sé quina és. Un seriote, Sí. vull dir, rotllo, bueno, va sobre una persona que treballa a la policia, però no és qui sembla que és. Vale? I després una altra, que mai es parla, que si no l'heu vist, és una falta al respecte a les sèries, que és Sons of Anarchy. No l'he vist. No l'he vist. No l'he vist sona i molt. diuen que és molt top. És una barbaritat de sèrie. O sigui, ja està. Però rotllo, l'alçada de Peaky Blinders i aquestes coses. Per El mi, rotllo. a mi em va agradar més Sons of Anarchy que Prison Break. La primera temporada no, Déu-n'hi-do. però la història, Diuen que és molt top. el personatge... De què va? Un club de moteros. Vale. Estava molt guapo, la veritat. Feu-me cas. L'únic que és una mica llarga perquè té com 8 temporades, però bueno. Vale. Vale? Després passem a... Bueno, l'he dit juvenils, però així com més de grupet i tal. He ficat una que es diu The Outlaws, que va sobre un grup bastant diferent de gent que els condenen per delitos menores a fer tasques de serveis comunitaris. I com s'engresquen entre ells, com es coneixen, com al final acaben sent una família i tal. És molt entretinguda. Jo vaig pensar, bueno, me la miro perquè sembla que és bueno, el primer episodi, al final em vaig acabar enganxant i va estar molt bé. I després, Com vender pastilles online. Aquesta és top. Jo me l'he vist i és molt top. Molt Aquesta top, és una molt top. barbaritat. I és basada en fets reals. Sí, sí. I és una barbaritat. És uns xavals que tenen 16 anys i es fiquen a vendre droga Per internet. per internet i és molt top. No, és una barbaritat. Molt top. Jo aquí afegiria Outer Banks, que em va agradar molt, Ah. i és així més juvenil. Està guai, la veritat. I Sex Education. No, aquesta és la que anava a dir, que Les- no l'he vist, però que... Està bé. Jo me la vaig posar i no m'agrada molt. A mi em va agradar. Les Està dues bé. les tenia pensades, però he pensat, bueno, potser són massa mainstreams i les hauran Sí, vist o però alguna bueno. cosa. I, bueno, però tiro de dos que són més... Després queden comèdia, que he ficat una d'animació, que és Paradise Police, que jo, sobretot, o sigui, em vaig veure una temporada, crec que la segona amb els amics, fent birres i tal, bueno, no m'he rigut tant en la meva puta vida. O sigui, si portes 2 cervesetes i et mires un episodi, és una passada. Però una passada. I després... No és la del cavall, no? O sigui, No, és la de... Bueno, és d'una comissaria en un poble, bueno. Típica fumada, així, rotllo... Bueno, una fumada de parra. I després l'altra, Blue Mountain State, Ni idea. que aquesta és antiga. Sí que t'has vist sèries, Déu-n'hi-do. Sí. Ja, Ted. Estic flipant, Jo bro. així de risa i tal, et diria Sí, una que no sigui així típica, Shameless. Està bastant guai. Sona. Shameless està guai, crec que està a Netflix. Bueno, pues Blue Mountain State és com veure en una sèrie American Pie. Vale. Però Vale.
de jugadors de futbol americà. I va sobre 3 jugadors. Ah, vale, sí, ja sé Saps quina és? Sí, l'he vist. Està bé, sí, que hi ha el quarterback que és més baixet i més guapete, un que és així molt alt, molt fort, molt tonto, 100%. Sí, l'he vist. Aquella és bona. Sí, està bé. És divertida. També, aquestes són ja més quan et prens un... Sí, aquesta és risses, Sí. està bé de veure. Jo afegiria Rick i Morty. Uau. I A Morty mi top. Rick i Morty m'agrada. I Morty top. Vale, i l'última secció ja és minissèries. D'aquestes curtes. D'aquestes curtes, 3-4 episodis, vaig posar... O sigui, he posat una que es diu Maniac, que crec que ja no hi és, que va sobre un experiment que... Bueno, un ensayo clínic, que els fiquen allà unes persones i tal, i el que passa és molt entretingut, la veritat. Eren, crec que, com 4 episodis i vaig quedar flipant. És rotllo... una mica Black Mirror, també, rotllo... Estil així. I després, una mítica Antidisturbios. No sé si No la l'he vau vist, veure en el seu no moment. l'he vist. Pues recomanada. Recomanada. Molt bé. I a partir d'aquí ja està. Bueno, Déu-n'hi-do, t'has vist moltes sèries, tu. Déu-n'hi-do, Va, River. Molt bé, River, tio. Jesús. Ja m'ho Per passaràs. qui vulgui una sèrie, toma. Que miri el capítol. Sí, podríem fer una llisteta així, de jo passa això i tal, i Ja us ha passat. ja me les miraré. Molt bé, doncs Ferrao, your turn. Vale. Jo el joc que m'he preparat són comparacions a cegues. Vale? Llavors, hi ha 5 categories. Vale? La primera és jugadors de la NBA, la segona, jugadors de la futbol de la Lliga Espanyola, tercera, jugadors de l'Eurolliga, quarta, actors de Hollywood, i la cinquena, cantants actuals. Aquí Vale. t'estàs rient. Estava mirant, entenc que per Jugadors mi... d'Eurolliga i he pensat, uf, Llavors, no se sap bàsicament, ni són cada categoria hi haurà 2. Sí? Llavors, jo us tiraré una descripció així del jugador, del cantant o del que sigui, i ara heu de dir amb quin us quedeu, quin us agrada més. Vale, I després jo us diré a qui n'heu escollit. Vale? let's go. Vale. Llavors, el primer, que és jugadors de la NBA. El jugador A, o jugador número 1. 28 punts per partit, 8,3 assistències, 7,5 rebots, 48% en tirs de camp, 37 en triples i 88 en tirs lliures. Quantes assistències has dit i quants rebots? 8 assistències, 7 rebots. I hem de dir... No. I ara ve el segon. Ara ve el segon. Jo he de I dir et amb quin us quedes quedeu. A mà Vale. o bé? A mà o bé. I després us diré amb quin us heu quedat. Vale? Jugador B, 30 punts per partit, 5 assistències, 9 rebots, 47% també en tirs de camp, 34 en triples, o sigui menys, i 78 en tirs lliures. Quedo avalat. Quedes amb la? Aporten més facetes del joc. Saps qui és o no? Jo entenc que és Luka, o no? No sé. Jo tiro la també. Jo també em quedo en blanc. Us quedeu amb la tots, doncs heu escollit el Luka Doncic per sobre de Giannis Antetokounmpo. Sí. Sí. Ho faríeu? Sí, Una vegada sí, sabent els 100%. jugadors? Sí, 100%. No daps. Vale. No, què? No, doncs. És que està... Good. Vale, jugadors de futbol de la Lliga Espanyola. No tenen per què ser actuals, o sigui, en el cas del bàsquet eren actuals, però... Hòstia, m'estic donant compte que m'agrada més la Lliga Espanyola que la NBA, perquè amb la NBA estàs així espatxurrau i amb la Lliga Espanyola he fiat sèrio. Vinga, va. M'entens que amb el fantasy. Jugador Tira primer, Riri. A. Xapis. 21 gols per temporada, 8 assistències per temporada, 87% en passes, 4 gols de penal, 85 minuts per partit jugats i juga de davanter. Estàs jugant ara a la Lliga Espanyola? No té per què. Vale, no juga, estàs... 85 minuts per partit i és davanter. Vale. Jugador Vale. B, 18 gols per temporada, 12 assistències per temporada, 82% en passes, 3 gols de penal, mitjana de minuts 78 i és migcampista. Això és un apunta... Sí, no, perquè... Con llegada. Déu-n'hi-do. 18 golets, Jo em tiro el B. Jo em tiro el B, també. Sí, jo un media també em punta tiro con el B. llegada. Bé. Jo no Sí, tinc idea de futbol, 18-12 però i també. l'altre era 21, què? 8. 21-8. Jo vaig amb el B. Passo a la. Tu, Ala, Jo el B. No, jo molt bé. Jo el B. tots bé, doncs els del Rivera B va. heu escollit a Luka Modric De jo. I Parera. i River ha escollit Karim Benzema. Bueno, no està mal. No està Molt mal. bé. Vinga, jugadors d'Eurolliga. Dos balones d'oro. Sí. Estàs imputat com Benzema, tu?
Uau. Home, No. de moment no, ja espero que hi ha cap trama de les seves. De moment. Heavy, la rebetina amb Balbuena, Recordeu a la Sí. selecció francesa? Però jo no em vaig acabar d'entrar ben bé de Que què el- polles li va passar. sí. Que l'extorsionava, no? Jo, sense tenir absoluta puta idea del que va passar, t'estic dient el que ara recordo, és que Benzema va fer difusió d'uns vídeos on sortia Balbuena i un altre jugador fent maldades. Uau. Però hi havia menors implicades. Crec que sí, el que no volia dir. Yeah. Trio. Hi havia més gent. No ho he vist, Riti. Sí, era algú... Déu-n'hi-do, no? I per això, No ho sé, i per això no totalment- va anar convocat amb la Clar, selecció i francesa. després ell va renunciar, ja, perquè va sortir com innocent, algun rotllo així. No... Bastant turbi, bastant turbi. Déu-n'hi-do, Karim. Sí, Sí, sí. I va haver rotllos del Balbuena aquest, que era boníssim. Sí, molt bo. Boníssim. Jo el pro sempre me'l fitxava. Vaya perlita m'he escollit. No. Bueno, és que no hi ha ningú, Com ningú Francis l'Asensio. pobre. L'Asensio del Madrid també l'està intentant Déu-n'hi-do. tapar. També. Sí, Oh, sí, però l'Asensio és un fill de puta. Sí, però la premsa està tapant és cobrir tot. és sí. increïble, tio. Ja Sí, és estan fent increïble. màrqueting bo perquè... Goldet Floren per darrere. T'explico. Tet. Digues, Ferran. Ara, Carleto se'l fuma, I fica Tchouaméni de central, que és malíssim. No, segueixi. Tu has vist el vídeo, he vist un meme boníssim de Tchouaméni? A veure, les racistes. No. Trobo fer així. Hi ha un vídeo corrent així per les xarxes que surt una persona amb una sèrie de disfuncionalitats i tal. Vale. Que yo no juego de defensa, yo soy delantero. ¿No lo has visto o no? Sí, sé quin parles. Pues Uau, avui he vist un meme on sortia dient que aquest era Tchouaméni y le deia això a Ancelotti, que yo no soy defensa, yo soy delantero, mister. Boníssim, m'ha fet molta gràcia. Tchouaméni, molt bé. Perquè jo t'ho estic explicant, no fa gràcia. Si veus aquell vídeo amb aquell personatge, dius... Sí, "Uah". però ja. Aquests vídeos a tu t'agraden molt. A mi m'agrada moltíssim. Em torno boig. Sí. Vale, Sí. vinga, els jugadors d'Eurolliga. Jugador número 1, 17 punts per partit, 5 assistències, 4 rebots. 17-5-4. 17-5-4, De Mar de Rosen juga a Zalgiris. Bro. percentatges en tirs de camp 50%, percentatges en triple 39, percentatges de tirs lliures 83. Bien. Jugador bastant sòlid. 21-5-4, no has dit? O 4-5 és igual? 17-5-4. 17, perdó. Vale. I jugador B, 19-4-3. Vale, bastant similar. Percentatges tirs de camp 45%, percentatge de triple 36 i tirs lliures 81. Jo he primer molt bé. Jo el primer. Jo em quedo amb l'A. Té tot millor, no? No, fica més punts. Fica més Més punts punts al al B. B. Fica 19. Jo el primer. Jo em tiro molt bé. Tu vas amb el B? Jo I la... els altres Jo amb me l'A? la... No, la fira d'algun fitinat de l'hòstia, saps? No, No, si fica 19... Fica el dia res. Ja, 19 punts, són Vull 19 dir, punts. t'has quedat amb espanulis. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I l'altre? 3 Euroligues, 3 MVPs de l'Eurolliga. Bueno, i ara ha passat alguna L'altre un puto no? fiticat i Ted Mirotic. No ha guanyat res. Ens hem quedat amb mirar... Vaya rata, Mirotic. És els S'ha drets. quedat amb... No és el Barça, és els drets. Està allà dalt, allà. Només puja la grada. Xavi, tio. Tu l'altre dia vas dir que vas anar als dracs un cop i Un no cop, m'agraeixen. és per vomitar. Per? No diré, vale, ells em faran un vídeo, saps? Uau. I em multaran, i el Toni aquest es ficarà nerviós. Però, Xavi, tots, Hòstia, amb nom i tot ho has dit. Però Estàs exposant. però què passa? Fica-li un Sí, cap pipa aquí. Ei, No, no, sí. posa pit. Però No. no estic molt a favor del que representen els drets dintre del Barça. No estic gens a favor. Bueno, ens expliques fora I de càmeres. són una... Sí, va. Sí. És una banda. Vinga, va, ràpid. Els actors de Hollywood. Actor número 1. Ai, número 1. Jesús. Pel·lícules destacades, 5 premis guanyats, 4, edat 43, gèneres destacats, drama i acció, última pel·lícula feta el 2023 i rendiment a taquilla 1,500 milions de dòlars. Torrente. I el B, 8 pel·lícules destacades, o sigui, més pel·lícules, premis guanyats 2, menys premis, edat 49, gèneres destacats, comèdia i thriller, última pel·lícula 2024 i rendiment a taquilla 2.000 milions de dòlars. Jo me la. Amb el B. Jo molt bé, molt bé. Jo el Jo me la per curiositat de si és Torrente. Que ha de ser Torrente 1.500 milions. Hollywood, Ah? per cert. Ha dit Hollywood? Sí. Pues jo me'l ve, llavors. No, ja Tots amb el B? Sí. Sí. Pues us heu quedat amb DiCaprio. Top. L'altre era Brad Pitt. No, com a actor és millor DiCaprio, jo crec. Sí, també... 2 premis guanyats només, DiCaprio? Ja, però molta... Molta... Surt amb Molt Brad tongo, Pitt, no? Brad Pitt... M'agrada molt el cabron, tio. Sí? Te'l l'enxufaves. Si fossis gay, et liaries amb Brad Pitt? Però estem fent supòsits que Home, jo sí, respecto i animo molt. A Animes. Animo. Però a mi, Home, jo si personalment, fos no passa, Brad llavors... Pitt segurament m'agradaria. Home, Sí, diuen que és el tio més guapo del això món, no? Això per suposat. No, és tu.
Escolta'm, Brad Pitt fa un papelón a Ocean's 11 i 12, Sí. que és increïble. I a Guerra Mundial Z també. Sí. Jo aquesta, Bona les pel·lis d'Ocean me les he vist Molt moltíssims bones cops. pel·lis. Increïbles. Sí, sí, sí. La George U- el Clooney, Joder, és que, no, la U, mira, avui me la miraré, tio. La U és... Ai, la 11 és boníssima. Ocean's 11. Sí, clar. Després d'Ocean's 12. I Ocean's 8? I la 8? La 8? Sí, també està molt bé. Sos tu, no? Sos tu, Molt el bé. líder, atrás en un banc. Sí, i, Al- i Torrente, bro. I Dani Huiza. Va, seguim. Falta una o ja està? Ja està, no? Cantants. Ah, uno. No, si vols ja acabo, Cantants, eh? cantants. No, ja acabo, que ja està. No, que estava comptant i no sabia si quedava Pau uno. Lloresta. No, ja que està. I l'última, que és cantants. I me'n vaig a xupar, Cantant a gènere musical, pop i R&B, Vale. àlbums venuts 40 milions, Fira Taitana, segur. cançons amb més èxit 5 al top 10 Billboard, que no sé què polles vol dir, El top 10 mundial. Sí. total Los Billboard Awards. total Eso de va venir, streams 12.000 milions, 31 anys i 2 Grammys. Llavors una Aitana, 30 anys. I el Vale. B? El B, gènere musical pop indie, àlbums venuts 55 milions, cançons amb més èxit 4 al top 10 Billboard, total de streams 20.000 milions, edat 28, premis Grammys 3. Jo tiro pel B i segur que són els amics de les arts. Jo tiro per l'A. El B mateix. Jo vaig amb el B. Jo me la que deu ser Pop Relsby. la música de Torrente, bro. De la peli. La banda sonora. A l'A era The Weeknd Oh, Vale. top. i el B, Billie Eilish. Pues Ratche, bro. Sí, està Nice, I mean, nice shot. Molt bé, Ferrao. Grande, Good section, Fernanda. bro. Ok. Pues anem amb les notícies del niño, no? jo- O avui ens les podem fumar, si voleu. Anem pensant. fes una Què passa del Catalunya, va? Bro, A Catalunya no ha passat res. Ens encanten les teves seccions, tio. La plaça del Coi? Mm, Ojo, no? I a la Floresta? joder, jo I a la volia par- Floresta? Abans m'heu dit que no parlés ni de la Floresta ni del Col·legi de Catalunya, per tant no parlarem d'ells. Però clar, Però abans- què són unes notícies de Sant Ruat sense parlar de la plaça del Rui. I sense recordar que aquesta secció està patrocinada Està per... patrocinada, de moment, Sí, l'altre dia ens va regar unes braves, top. és la millor. És la millor. Lluent. L'amiga de Rafa Retxe, Lluent. Grande, Lluent. grande, Restaurant grande. l'Art, al costat del pavelló. Totalment. Aneu-hi. Bueno, les millors patates frites. Bueno, unes patates Sí. boges. Boges, Increïbles. boges. Frijol i Les tal. millors patates de Sant Cugat. Sí, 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 Ojo, sí, sí. dir, molt tranquil·la. Molt I bé de preu. Sí. Sí. Bé de preu. Molt I un bé. bocata pequeñito, tal, bé. Sí, 2 sí, euros. sí, sí. Després un gran 4. Bien. L'altre dia era dissabte i ens va fer l'oferta de desayuno d'entre setmana perquè ja ens ha fidelitzat. Llavors jo això ho agraeixo molt. Tenia molt bé l'any que ve, aquesta, eh? Vale. Bueno, primer de tot, començar perquè l'Embol Sant Cugat continua líder. Sí? I vam estar allà. Així Molt que bé, felicitar m'agrada. l'Embol Sant Cugat. Grande, molt Sant Cugat. M'agrada que ho diguis, tio, això. No, superbé. Molt bé. Fa 2 setmanes van guanyar el que anava empatat primer, que era el Granollers, i es van guanyar de 13 o així. I aquest fin els hi toca els tercers, va dir. Sí. A I l'Hora, l'altre dia vam passar per allà, que anàvem a la Lluent, i vam veure el pavelló ple com no l'havíem vist en la vida. Heavy. Sí, Era molt el heavy, com handball l'omple, omple, handball, un pavelló 3 No amb cabia les grades a baix. ningú. Està Chuanqui amb el Està bombo. Chonti amb un lloc pel Chonti i un lloc pel bombo. Sí. El bombo té un lloc. I està Chonti suant com un animal a primera Sí, fila i sí, l'he dit, sí, sí. uah, t'has de dutxar després. Chuanqui el del bombo, eh? Sí. És Manolo. Per tant, felicitar l'handball. Sí, molt No, bé. no, molt bé. xavals. Esperem que A més, aconsegueixin l'ascens. A més, Bueno, de fet, porten 3 anys seguits fent fases, perquè encara que quedis primer, Te'n vas a vas fases. amb Però equips luego- d'Europa, no? Van dir? No, d'Europa. sí, Primer equip puja a tercera, segona espanyola, juguen contra el de Finlàndia. Sí, Balonmani di Roma. M'ha pillat un lapsus. No, però que em va dir que costava molt perquè penya d'arreu d'Espanya fitxava un huevo i Sí, posava molta l'any pasta. passat van anar a Zarauz i el primer any van anar a Alicante. I aquest any és possible que els doni Sevilla, segons m'han dit. I Chuanqui veia com un animal a Clar, van rebentar-se tots, la vida. de fet van tots, van pillant allà... Que top. Tal, i van tots. no, superbé. Llavors, passar a segona, que és... M'ha impressionat, perquè és rara. És rara, que és l'esgrim... Bueno, es diu esgrimidor. Esgrimidor és un Què és jugador d'esgrima. Vale. Un lluitador d'esgrima. T'ajudo? L'esgrimidor. Va ser terrible, Miquel Ojeda guanya el tantant d'Iron Maiden en el circuit europeu. O sigui, sí, és molt loro. O sigui, hi ha un esgrimidor que es diu Miquel Ojeda, que juga al Sanru,
Germà de Nil Ojeda. Juga al Sanku. Sí. Anem d'una germana de Niro. I, bueno... no, és Aret. Sí, clar, té, és mític el director. Sí. Bueno, L'altre és el cantant d'Iron Maiden. Al final és el cantant d'Iron Maiden. O sigui, dius... I és esgrimidor, també? És esgrimidor. Que als Esgrimidor, Estats Units, no es deu dir esgrimidor. No, esgrimation. Esgrimant. Ojo. Així que, bueno, felicitar també a Miquel Ojeda, germà o cosí de Nil Ojeda, per guanyar el cantant d'Iron Maiden. Ojo. I que hi ha un club de Sanku, però és el Sanku, d'esgrima. Ah, sí, que fica Sanku. Sí, fica Sanku. No Celtics. Jo pensava que mirava Celtics. És que a més van de verd. Que ratxit que un club de Sanku vagi de verd. Sí. Són al Baidu. No sé, la Floresta. Sí, O el Mirasol. Segur. El Mirasol Bacó. Mirasol Bacó. Sol Bacó. Juga a entrenar a Catalunya. Llavors, no sé, molt bé, xaval. Iron Maiden, top. Endavant, felicitats. Grande, Miquel. I per últim, parlar de Sant Cugat és la ciutat més segura de l'àrea metropolitana segons els veïns. Molt bé. Estem a Mirallets, que per avaluar si és segura la teva ciutat. Li pregunten als veïns. Clar, ves a dades objectives. Tu ves de la plaça del Coi. Et diuen que hi ha tractaments cada dia. Està ple de viejos, llavors és segur. On va ser que va aparèixer el crani aquell? Al monestir, aquí. En quin costat? Aquí, El crani. Al teu puto barri. Que ho vam comentar, el crani aquell. Heavy. Que top. Déu-n'hi-do. Però segurament el van transportar. Des d'allà. Venia de Rubí. Sí. Puede ser que sí? O puede ser que no. Muy bien. No te'n pots anar, niño, sense una faltada a plaça del Coi. Ja. Mínima per podcast, és heavy. Guai, i les 2 setmanes que ve venen notícies externes. Sí. Jo ho trobo a faltar perquè hi ha molta més... Més xitxa. Aquí ens hem sorprès perquè Esgrimidor. l'esgrimaire ha lluitat contra el Fittipaldi, que té 85 anys, 83 gires, que és com si el River i el Ferri en aquell Pinto, que van anar que a les 12 de la nit no sabien ni com es deien, però és com lluitar contra aquest tio, ja porta un bagatge, saps, darrere, aquest tio no està per lluitar res. Bueno, i 100%. Miquel Ojeda tampoc és... Miquel Ojeda no està a la flota de la vida. Però una cosa, ara amb les convidades hauràs de... O sigui, hauràs de fer feina i hauràs de mirar d'on són. No? Sí, i si no els hi preguntes per Insta. Sí. Hi ha una que és de Barcelona 100%. Barcelona està bé per putes. Li hem de preguntar el Pregunta-li el barri. Sí. perquè potser hem d'entrar a Radio Sants Vale. Bucea. o al diari de San Gervasio Sí. i que m'expliqui... De la Bonanova. Clar, hòstia, de Piluca és... Piluca ha jugado al pádel y ha ganado 6-1, 6-3 contra Don Bosco. I Alejandra, coño. Hòstia. Le cortaron mal el pelo i tal. I haurem de fer el quiz, també. Sí, el quiz tenim els resultats d'ahir. Sí, va guanyar el Coi, No, 7 i mig. Ai, el Niño. El No, Niño va amb fer 7 i 8. mig, no? Ah, 8. Niño Jo Coi, 7 i mig. i després nosaltres dos, i crec que l'últim Sí, ell. jo l'últim I segon. Fritzi, i Vinga, diuen... va. Jo vaig arribar, Em vau tancar. a respondre al quiz. Em vau tancar. Uau, bona pregunta. Sí, perquè vaig ser jo l'últim que em vaig deixar. 100%. Perquè a mi no me l'heu fet. Tu li vas fer... Ah, crec- tu li sí, vas- el Niño li Tu va li fer vas un preparar dia. al Ferri al No. quiz? Jo m'havia preparat un quiz. Pues al Oi, Ferri, li falta el al Ferri Ferri. al quiz. Jo no he fet el quiz. Quina liada, però si fa vaig fer- 75 episodis del quiz. És culpa de tots, això, no? Sí, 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 no és sí, culpa sí, meva, sí, Vale, sí, vale. sí. Uau. No, ha sigut i el ell Nadal, també. el Nadal. Uau. Uau, Bueno, doncs bros. quan tornem a estar sols et Sí, sí, no passa Sí, home, sí. Déu-n'hi-do. Això li donarà molt catxer per tirar faltades. Sí, però tu no em vas fer el quiz. Aquesta te la tiraràs a Si no pots ser el nostre líder absolut, no li haguem fet això, bros. Això no falta de respecte enorme. I a més, el nostre líder és tan humil que no ens ho havia dit. Exacte, fins ara, I ella ho sabia, perquè ella això se'n recorda. Com Ella quan això, és- ho porta dintre. Ella això ho porta dintre, bro. Com quan és el teu cumple durant tot el dia i estàs a la tarda amb els teus amics, tu saps si és el teu cumple i ningú t'ha No, felicitat. però ho podem explicar, Com això. quan va ser el cumple del Ribeiro i no el vas felicitar, vas dir... Sí que et vaig felicitar. Sí, perquè vaig escriure un missatge. Sí. No, és molt greu, com... Que heavy. En un grup d'amics no ens felicitem a l'aniversari ni a estar a Maria persona. Vam passar el puto dia junts. No em va portar ni un puto regal. Ni un puto El pastís. puto Vinícius parlant de lo seu. Estem parlant del Màlaga? Baila, Vini, baila, hòstia. Estàs parlant de Màlaga? Estic parlant Però de si Vini, vam anar a dinar per tu. Però si vam anar a dinar, bro, vam anar a un lloc físic. El que vas escollir tu. Bueno, bro, Sí, tu, és que em vau dir que anàvem al centre comercial Arell i hi havia dos restaurants, bros. Eren El un Vips al de davant Vips està molt millor. i l'altre lloc on vam anar és molt loco on vam dinar, O sigui, vam preparar un joc i tot, allà amagant el clauer del Màlaga. És el dia... No, el meu aniversari i em va fer bullying, bro.
va agafar el meu puto llavero que m'ha costat 2 dies aconseguir-ho. No, bueno, 2 dies i podem dir el preu que et va costar. 25 euros, 35. De tan puta liada. És moje. Com ha tirat cap avall, el perro? No, ja va ser una cosa entre jo i el gitano de la fila. És que jo vaig el segon dia i vaig dir jo em gasto el que sigui en aconseguir el llavero que ahir no em vas donar. Tu has pensat que a aquell gitano potser li va costar el llavero? Uau! És broma, és broma. Vaya racistada, tu! Uau! Borra això, borra No, això. no hi ha pip, no hi ha Però pip. avui has dit 2 barbaritats, ja, tio. Però una cosa, endereza, por Uau. Em va semblar, Pensaves que havíem parat a gravar ja. Sí, se m'havia oblidat. em va semblar espectacular. Aquesta és la cara real del podcast. Perdó. Em va semblar Disculpo. espectacular. Això ho borrau, Quan vas Sí, la passar polla. a l'aeroport de Màlaga i vas dir bueno, tets, pues ja s'ha el meu cumple demà. No, però em va trucar ma mare per És el felicitar-me dia. la nit. Bueno, em va trucar per la nit. Oye, Sergi, ¿dónde estáis? ¿A qué hora llegáis? Más o menos. Te han hecho velas. Y yo bien, No. sí, mamá, ha ido súper bien. Me han hecho velas, me han hecho un regalo, tal. Mañana lo celebro contigo. No m'ha fet res, fills de puta, bro. Tio, van fer un Però McDonald's. és el dia que més he plorat de riure de la meva vida. I ens van atrasar, jo recordo, ens van atrasar el vol, Sí. 2 horetes o 3. Uau, que heavy, és veritat. I vam estar tirats a l'aeroport de Màlaga. El dia del teu cumple. El dia del meu cumple, bro, que jo estava tu tirat a un lloc. A l'altra punta de l'aeroport de Màlaga, el Tandela i el Centelles, allà sí tirats, el Centelles, que bo, tio. bueno. Ja celebré el cumple demà. Però és trist. On volies que Molt compressin trist. veles? Bueno, bro, que van passar Sí, una no, havien de comprar-les al dia al 19, No, sabent... al restaurant Ratchet on ens vas portar, li podíem dir que ens posessin les Però si veles. et van i no gravar van fer. un trono. No, No, és que mira, de fet, Rivera no té la polla, tio. Podies pagar una mica més i et donaven el pastís. Tampoc ho vam fer. No, és que és molt greu. O el No sé dia nada, 19, bro. sabent que el dia 20 és el meu cumple, bros, anticipeu-vos una mira, fills de puta. Això sí, emborratxar-nos a la fira si anem a anar, tios? Clar, Hòstia, quina vergonya. Tu, és que- fins que... No. És que el viatge no era per celebrar el teu cumple. No, vull però dir. hem d'entonar el nostre... Sí, va ser una falta de Home, respecte. és una falta de respecte cap a la meva persona. I és algo que jo porto a la butxaca, 100%. eh? És que saps què va passar? Jo ho Que guardo, ens vam enfadar tant per el lloc de merda on ens vas portar a dinar que se'ns va Sí, sí. enfoscar tot i vam Vam dir, ja ho perdre farem a la l'aeroport i a l'aeroport no. El vídeo de Paul Tandela. Me'ns en sap- M'havent un gazpacho amb gel. Uau. Granizado I de amb gazpacho. pajita, tio. Mare. És algú sense sentit. No sabíem què fer, eh? Eren les 2 del migdia, el vol sortia a les 7. Estàvem jugant a bolos i al I al minigolf. En comptes de Tio, fer... és una festa de cumple de la parra, eh? Ja. Sí, bolos i minigolf. Per un nen de 8 anys. Bueno, pel niño. Tanquem-ho aquí, per favor, ja. Va. Sí. Això Este- s'elimina. Tanquem-ho. No te entra, que entre lo de les nenes i lo del gitano, tete... Espera, l'últim incís. No, quan em vam disculpo tornar- amb qualsevol cosa, un Quan moment. vam tornar aquí a No Barcelona, era la meva em va intenció. sortir un TikTok així, molt nostàlgic de la fira a Màlaga, que es gravava des de la Nòria. I des de la Nòria, recordo que hi havia al costat de la Nòria, que hi havia just abans de la Nòria. O sigui, hi havia la Nòria, Els del xuts futbol, de futbol. el gitano de xutes, Vale. i recordo, tio, està esperant que la Nòria baixés una mica més al TikTok Per veure el per teu dir amic. que el miro. Allà, Estaria gilipollas. a la fèria has dit? Sí, i efectivament al final de TikTok, quan que et va timar. quan la d'esto baixa, es veu el gitano el mateix, no? Amb el seu mobiliterí, les porteries, tal... La puta merda. No sé, heavy més perquè crec que quasi tots vam aconseguir premis. Tots els que vam jugar vam... No, si jo el primer vaig aconseguir, no? I que molt tard. M'havia gastat ja massa El diners. llavero més car de la vida, Uau, però 5 euros, 2 tirades, no? No ho Sí, sé. bueno, 3 euros una tirada. 35 euros un clauer. Però 35 euros un clauer. Del Màlaga, bro. I on el tens ara? A casa. Sí. A casa. Sí. Bueno, Bueno, fin. doncs tanquem el nostre últim episodi sols fins d'aquí un temps. Sí. Les següents setmanes hi haurà convidats i convidades, o sigui que també ve de gust. sí, ja toca No, ja. convidades, eh? Convidats. Convidades, Dos i hi ha un següents convidat convidades. que no està acabat de tancar el dia. O 2 convidats, no? Que no estan... Sí, Sí. correcte. Déu-n'hi-do. Pues res. I ara haurà que Richard Fas treballi. la teva feina molt bé, xaval. Grande, Richard. O sigui que merci a vosaltres per estar aquí i a vosaltres per veure'ns un dia més. Ens veiem al pròxim. Xau, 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 xau. Tete! Tete!